La plaça dels Països Catalans de Berga va ser el punt d'inici de la cercavila de la segona edició de la trobada d'imatgeria femenina de la capital del Berguedà. Organitzada per la Bauma dels Encantats, la reunió pretén posar en valor la participació de les dones en la cultura popular, emmarcada en els actes reivindicatius del Dia de la Dona Treballadora d'aquest diumenge 8 de març. En total, 30 comparses de bestiari popular femení van participar de la cercavila. S'hi van poder veure gegantes vingudes de comarques i del Berguedà, a més d'un nombrós grup de nanes. Algunes lluïen elements liles reivindicatius de la jornada feminista. El canvi de recorregut, apropant la trobada al centre històric, ha estat tot un èxit segons la Bauma dels Encantats. La cercavila fins i tot es va alentir per la gran afluència de públic i curiosos seguint les passes de les diferents gegantes i nanes. Van participar de la cercavila el grup de geganters i grelleres d'Oliana, els caparrots de Sant Cugat del Vallès, els geganters i grellers de la Llacuna, geganters de l'Esquirol, geganters de Sant Joan de Vilatorrada, geganters de Porreig, de Sant Feliu de Llobregat, de Guixers i l'únic element masculí, el gall de Parets del Vallès. Portat, això sí, exclusivament per dones. Pràcticament totes les colles geganteres participants tenien dones i noies entre els seus membres, les quals també van poder reivindicar el seu paper en les festes arreu dels Països Catalans. Molt aplaudides van ser les balladores del Gall de Parets. Després d'una multitudinària cercavila pel carrer Major, les comparses participants van arribar a la plaça de Sant Pere, on van realitzar diferents balls de celebració. La trobada va camí de consolidar-se i, per l'any vinent, l'organització es proposa mantenir el pas de les comparses pel centre històric de Berga i comptar amb la presència, ni que sigui a les plantades, d'elements femenins de la Patum.